Vamon. Fica-li més enrere, que hagi de pujar. Mira, Cari, tinc galetes aquí, veus? Tinc galetes per la Bruna. Galetes per la Bruna. Mira, Bruna, vols galetes? Vols més galetes? Vols més galetes? Ja va cap a dalt. Doncs au, amunt. Bruna, Bruna, vols galetes? Va, amunt. Amunt, amunt. Oi, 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 oi. Amunt. Vale. Mira, Cari, una galeta. Bruna, vols galeta? Vols una galeta? Galeta? Amunt, amunt. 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 Té, Bruna. Bruna. Amunt. Amunt. Fica súper nerviosa, tio. Ens la menja. No, està aquí. Bruna! Bruna!